Ser una jornada festiva i també reivindicativa en la que hem escoltat crits d'independència. Una jornada amb un doble objectiu. D'una banda, reivindicar el dret a decidir, la consulta del 9 de novembre, i de l'altra, donar visibilitat internacional al procés català. El lema Catalans want to vote, és a dir, Catalunya vol votar. I s'ha elegit els castells, un dels elements amb més projecció internacional, un dels elements de la cultura catalana amb més projecció internacional, és patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO. Un acte al que hem pogut veure, en el que han participat els castellers de la Sagrada Família, que han fet tan sols un castell, i en el que hem vist també el conseller de Cultura, Ferran Mascarell, que ha agraït la tasca dels organitzadors d'Òmnium Cultural per donar a conèixer el fet català. Un acte al que han participat 5.000 castellers, un miler a Catalunya, a una cinquantena de poblacions, organitzat, com dèiem, per Òmnium Cultural. S'ha llegit un manifest en diversos idiomes. La presidenta de l'entitat, Muriel Casals, ha dit que els castells simbolitzen l'anhel de tots els catalans, que és, segons el seu parer, fer pinya, acceptar la diversitat i també aprofitar la cooperació per aconseguir un futur millor per Catalunya.